es comunica que a partir d'avui, fins a nova ordre, totes les cremes agrícoles que estiguen a menys de 500 metres de terreny forestal en la zona B del nostre pla de cremes queden suspeses. Es comunica que a partir d'avui, fins a nova ordre, totes les cremes agrícoles que estiguen a menys de 500 metres de terreny forestal en la zona B del nostre pla de cremes queden suspeses. Es comunica que a partir d'avui, fins a nova ordre, totes les cremes agrícoles que estiguen a menys de 500 metres de terreny forestal en la zona B del nostre pla de cremes queden suspeses.